El Nou Esportiu dediquen la foto de portada a Sandro Rossell. La decisió de la Junta de limitar l'entrada al Camp Nou no serà un joc de nens. El diari també entrevista, com podem veure en la part inferior, l'estrella de l'equip d'handbol Nikola Karabatic. El millor del Barça és el bon ambient que hi ha a l'equip. En pàgines interiors, el diari ressalta una altra frase del jugador. Feia 10 anys que el Barça em volia fitxar. L'Esport centra la portada amb Thibaut Courtois, el porter del Chelsea cedit a l'Atlètic de Madrid, per afirmar que ja té preu, 24 milions. Seria una clàusula de sortida al seu contracte amb l'equip anglès. Tot i això, Ter Stegen, segons el diari, continua sent una opció perfectament vàlida. Més endavant explica que Neymar segueix els consells d'un vídeo d'una cantant religiosa brasilera per carregar-se de paciència i no queixar-se de les faltes que rep. A Mundo Deportivo entrevisten Anderson de Souza, Deco. L'exjugador del Barça diu que Iniesta mereix guanyar una pilota d'or. A la part superior de la pàgina, el diari recull que el Borussia Dortmund hauria donat permís al central Mats Hummels per negociar amb el Barça. Just al costat ressalten la figura d'Alexis Sánchez, l'increïble. El xilè va ser una peça fonamental en la classificació de la seva selecció pel Mundial del Brasil. A Itàlia, la Gazzetta dello Sport recull la polèmica desencadenada pel president de la Juve, Agnelli, quan va fer broma ahir sobre la venda de l'Inter al capital indonesi. Va escriure al seu Facebook: la capital d'Indonèsia, Jakartone. A l'Equador encara cueja la classificació pel Mundial de la seva selecció. El Universo recull com el país va vibrar amb la classificació. A la premsa mexicana, abans de jugar a la repesca, es pregunten per qui serà el nou seleccionador de la Tri. Qui continua?